darrers assajos en la intimitat abans del primer concert de l'Orquestra Simfònica de les Balears d'aquesta temporada. Jo crec que un programa molt atractiu, una mica diferent a el que sol tocar una orquestra simfònica, perquè una mica fem cinema musical, també fem una mica de pop, també, no? Tenim Titanic, després tenim Miserables, James Bond, GoldenEye, La Dan, sí, Moulin Rouge... El Com Mallorquí, un munt d'artistes, serà la veu de les bandes sonores que s'interpretaran. It's more than I can say. Esta vez nos han convocado a nosotros como la atracción, digamos, como las voces principales. O sea que es un sueño esto. Un viatge per diferents cançons que és també un viatge emocional per a l'espectador. I quan faig aquesta música me recorda parts de la meva vida. Jo crec que per tothom serà sentimental i emocional també. Treballem amb sentiments i el que volem és que farà la gent gaudir d'una bona estona. El que segur és que demà tornarà a sortir de nou el salt al Teatre Principal de Palma.